El vespre, avui cap vespre, ha començat a intensificar-se un poquet el vent, aquest vent de llebeig que ja ha superat els 50 km per hora, i també han arribat núvols que fins i tot han deixat algunes petites precipitacions, i també fins i tot fa poca estona llampegava una miqueta cap al ponent de Mallorca. Veiem com ha estat el dia d'avui en forma de fotografies i imatges d'avui de matí de prest, en aquest cas des del municipi de Pollença. Només començava a nigular a Eivissa, també a Formentera, però després s'aclaria. I així era el dematí, cel ben blau, però a partir del migdia han començat a arribar ja aquestes nigulades, nígols que de cada vegada s'anaven fent més espessos, el vent que de cada vegada també anava imposant, sobretot això, aquest vent de llebeig que ja superava els 35, 40, 45 km per hora, i els nígols que de cada vegada eren més baixos i fins i tot deixaven aquestes petites precipitacions, res, entre un i dos litres per metre quadrat a tot estirar, però ja veus quina preciositat de cel que hi havia avui a Felanitx, fins i tot amb alguns arcs de Sant Martí que s'han pogut veure cap al llevant de Mallorca i també cap al sud-oest de Castilla. Nígols que també deixaven algunes petites precipitacions, ja veus també com estava el cel a Ciutadella amb aquestes petites cortines de precipitació. Encara no sabem si hi ha hagut rissaga en el cas del port de Ciutadella, però fins demà a les 6 del matí tenim aquest avís activat per la situació de rissagues i també cel amenaçador, en aquest cas a Sant Antoni de Portmany. Bé, repassam més qüestions. Pel que fa a les temperatures, avui un dia càlid, perquè de fet hem superat els 20 graus amb escreix, sobretot cap al nord de Mallorca, a Sa Pobla. Arribaven en aquests 23 graus de màxima a Banyalbufar. S'han arribat als 25 graus de màxima, 24 a Salbufera, també 24 a Sant Joan de Labritja, 21 a Santa Eulària de Portmany. No arribaven els 20 en el cas de Sant Lluís. Imatges amb del satèl·lit Meteosat per veure com el dematí de prest. El cel està un poc més ennigulat cap a Eivissa i a Formentera. En conjunt s'anava aclarint, però sí que a partir del migdia, primeres hores del capvespre, s'ha anat ennigulant amb aquestes petites precipitacions. Encara no és el front. El front estava a punt d'arribar. Ara ja comença a entrar dins la Mediterrània i, de fet, aquesta llampegadissa que tenim són aquests núvols al costat del ponent de Mallorca, però també deixaven bones precipitacions a bona part de la península. Les imatges de la radar de l'Agència Estatal de Meteorologia ens mostren aquestes petites precipitacions. En conjunt només era qualque brusqueta, en molts de casos quatre gotes deixaven entorn de mig litre per metre quadrat, podríem dir de manera general, però sí que en aquest moment ja comencen a ser un poquet més intenses aquestes precipitacions. Repassam ja la previsió per demà, encapçalada per una borrasca que passa pel nord de la península i que, de fet, deixarà molt de vent, pràcticament tota la península, i aquí de retruc també a les illes. El front que ens passa avui vespre, demà estarà cap a la zona de Còrsega i Cerdanya, i en vista dilluns ja s'anirà molt enfora, però encara continuaran aquestes isobares bastant juntes i això vol dir que encara continuarem amb vent. Bé, ja parlam de la previsió per demà. Aquesta nit podria fer algunes precipitacions en el cas de Menorca, en principi precipitacions febles, però sí que el demà de matí de prest encara podria estar un poc ennigulat, encara podria caure qualque petita brusca en conjunt, però anirà a la baixa i s'anirà aclarint fins al capvespre. El cel estarà bastant estirat. A partir del migdia ja parlarem d'aquest vent que serà intens, sobretot serà de llebeig en cops forts, màximes demà que baixaran respecte avui, pensant que Menorca es quedarien entorn dels 17 a 18 graus, aquí on pugi un poc més. A Mallorca parlaríem d'un dematí amb el cel bastant ennigulat cap al llevant de l'illa. Sobretot seria d'aquest sector, encara quedarien alguns núvols, però després, a partir de les 10 o les 11, s'hauria aclarit un dia en conjunt de sol i al capvespre tornarien a arribar núvols cap al ponent de Mallorca. Atenció amb el vent, també, a partir del migdia, aquell llebeig que bufaran cops de 70 km per hora. Moltes àrees del ponent, Serra de Tramuntana, fins i tot podria ser un poc més intens, però també cap a la migjorn d'aquesta illa i
fins a l'interior podrien tenir aquests cops de 60-70 km/h. A Eivissa i a Formentera també, pendents d'aquest vent de llebeig, que novament serà intens, també tenim avís activat perquè podrien arribar als 70 km/h amb una jornada en conjunt de sol, però a partir del migdia, primeres hores del cap vespre, el que podrien tenir és qualque petita ruixada a l'interior d'Eivissa, però sobretot pendents d'aquest vent de llebeig que bufarà bastant fort, i això farà que la situació marítima de cada vegada estigui un poquet més alterada, perquè de fet al dematí tindrem ja moltes àrees de forta maror, però anirà a més a partir del cap vespre. A partir del migdia ja tindríem vent que podria arribar a força 6, sobretot a la meitat sud de les illes. Pel que fa a l'avança de previsió, quan s'espera més vent és de demà migdia a dilluns a migdia. Són aquestes 24 hores que parlarem demà de llebeig fort i dilluns de ponent, que també serà fort arreu de l'arxipèlag, amb un dia que encara podria baixar entre 1 i 2 graus més el termòmetre, i també amb un dia en conjunt de sol, només amb algunes pinzellades de nigulats alts. I atenció, el temporal marítim destacable cap al ponent, cap al sud de Mallorca, i també a bastant de punts del ponent d'Eivissa. Atenció, sobretot dilluns de matí, pel que fa a l'estat de la mar. I ja davant de previsió per als pròxims dies, s'imposa l'ambient assolellat pràcticament tots els dies. A partir de dimecres arribarien algunes pinzellades de nigulats alts, i el nigul sí que s'afria més espessors ja dijous, sobretot a Eivissa, Formentera, també a punts de Mallorca, podria caure qualque brusca. I si aquests dos dies s'han de parlar de bastant de vent, després no acabarà de fugir del tot. Això sí, ja només bufarà cap a Eivissa, Formentera, el sud de Mallorca, aquest vent que seria en conjunt només en cops moderats a les Pitiuses, pràcticament cada dia, perquè dimecres fins i tot també tornaria a bufar amb bastanta força, i dijous aquest vent que tornaria a ser insistent cap al nord de l'arxipèlag. Res més, que vagi bé. Adéu. You may be king and possess all the world and its gold, but no war bring you happiness when you grow old. 'Cause I'll say the world is still the same and you'll never change it. Don't